Llibres a 9,99 i amb un 50% de descompte. Sé que a casa nostra no acostumem a veure-ho, però és el que podem trobar a algunes llibreries del Regne Unit. Com alguns sabreu, la setmana passada vaig poder estar de vacances a Edimburg i, igual que quan vaig anar a Londres, vaig tornar amb una pila de llibres sota el braç. I el que ens preguntem moltes és per què al Regne Unit podem trobar llibres a la meitat del que valen aquí. Des dels anys 70 a Espanya existeix la llei del llibre, que estipula que el preu d'un llibre ha de ser el mateix independentment de qui el vengui. Com al Regne Unit no existeix aquesta llei, les grans cadenes i sobretot les grans editorials poden aprofitar-ho per abaixar els preus, a més de fer descomptes molt importants. A Espanya es pot fer el 5% de descompte durant tot l'any, tot i que no s'acostuma a fer, i en casos molt puntuals es pot fer un 10%, com és el cas de Fires, la Setmana del Llibre, Sant Jordi. A més, al Regne Unit l'IVA dels llibres és d'un 0%, mentre aquí, tot i que és reduït, segueix sent d'un 4%. A més, estos llibres que acostumem a trobar en oferta, sobretot a grans cadenes o grans llibreries com la Waterstones, són d'editorials molt i molt grans, com Penguin o HarperCollins. I una altra cosa, com les tirades en anglès també són molt més grans, poden ajustar més el preu i fer estos grans descomptes. A més, com ara us ensenyaré, el material dels llibres tampoc és el millor. Només puc donar-vos les gràcies a totes les que em vau parlar per a complementar tota aquesta info que us he explicat aquí. Disculpeu-me si hi ha algun error, m'ho podeu deixar als comentaris i sempre és un plaer aprendre juntes.